Bon viatge. Lapònia. Recordatori. Descobrir Lapònia vol dir endinsar-se en l'amplitud del paisatge, conèixer la peculiar vida dels seus habitants i experimentar el món màgic de l'aurora polar. Aquí s'organitzen concursos de pesca esportiva damunt del gel. Els contendents recorren fins i tot el calendari lunar per treure el màxim de peix, però de fet, només per participar-hi es pot dir que tots guanyen. Lapònia ofereix indrets com aquest. Per als autòctons, els samis, aquesta cascada era una cosa especial. La seva filosofia consistia a viure en harmonia amb la naturalesa en unes condicions extremes. Eli tämä paikka on pyhä, ja pyhä tarkoittaa... Això és un lloc sagrat. Què és el que significa la paraula pyhä? Hi ha la cascada sagrada i el llac sagrat. Aquí els samis sacrificaven animals per tenir més sort en la cacera. Ens trobem al Parc Nacional de Pyhä-Luosto, al nord del cercle polar àrtic. Aquí, durant el solstici d'estiu, el sol no s'amaga darrere l'horitzó. Aquestes excel·lents instal·lacions d'esquí són també un bon lloc per contemplar l'increïble espectacle de l'aurora polar durant la temporada de fred. Quan el cel s'aclareix, vol dir que veurem una tempesta d'aurores polars. La fase més bonica és al principi, els primers 2 minuts. De petit, quan tenia 7 o 8 anys, deia que volia ser astronauta. Més tard vaig començar a estudiar les aurores polars en un institut de la Lapònia finlandesa. Per això, jo sempre dic que no he acabat sent astronauta, però gairebé. Les aurores polars van marcar l'estil de vida i els mites dels habitants primitius del país. Calia relacionar aquest fenomen lumínic resultat de l'impacte entre l'oxigen i el nitrogen amb la seva concepció del món. El nord és propens a les llegendes i els mites, a les històries i aquesta mena de relats. L'entorn es presta que sigui així. També perquè el silenci és amo i senyor d'aquesta terra, i per la pau, la tranquil·litat, la quietud de la natura. Tot explorant amb trineu aquest paisatge verge, arribem a entendre les paraules d'Esa Peltonen. A Rovaniemi, la capital de Lapònia, el Pare Noel i els seus ajudants no descansen ni passat Nadal. Gent d'arreu del món ve a conèixer el poble d'en Yulupuki, que és com els habitants del país anomenen l'home de la barba blanca. Diuen que el Pare Noel, autèntic, és originari d'aquí. Amb l'ambient adequat, a qualsevol època de l'any es pot fer una foto de record amb esperit nadalenc. En aquestes latituds, construir iglús amb gel i neu no és res de l'altre món. Ara bé, muntar un restaurant amb taules, bancs i un bar tot de gel i neu ja és una altra cosa. Per poder apreciar aquesta experiència glaçada, recomana als visitants dur roba d'abric. Encara que els plats se serveixen calents, la temperatura ambient s'acosta al punt de congelació. A l'octubre comencem a construir els iglús i el restaurant, i al desembre obrim. Les parets fan 1 metre de gruix. A dins hi ha molta neu. El gel l'agafem del llac. Aquí tot el gel és natural.
Les instruccions per començar l'aventura de motoesquí són visuals i clares. Ben equipats amb els paravents que els han proporcionat, els participants estan a punt per sortir a l'aventura amb moto de neu. El camí segueix el curs d'un riu glaçat i travessa un entorn sensacional. D'això se'n diu experimentar la natura amb diversió assegurada. Els que prefereixen explorar el paisatge fent esquí de fons o caminant amb raquetes s'acaben trobant els punts de descans. Els refugis amb llar de foc són d'ús públic. Després de tot el dia a l'aire lliure, ens recreem amb un altre costum finlandès, la sauna. És el moment de relaxar-se i comentar el que s'ha vist i s'ha viscut durant el dia. Descobreixi amb nosaltres aquesta terra única al Cercle Polar Àrtic, amb els seus enigmes i les seves propostes esportives.